Please Play! Hola, què tal a tots? Benvinguts a Please Play, el nou canal de gameplays en valencià. Jo sóc Salva, però no estic soles, estic acompanyat de més genterola. Hola, jo sóc Ivan i faig el moniato per internet. Igual em coneixeu com a Carquinyol o algo paregut. Vale, jo sóc Dani, però a mi no em coneixeu. Me'n coneixereu ara. Res, som tres amics que ens agrada jugar i ens agrada riure i hem dit, hòstia, pues anem a gravar-ho i a colgar-ho en internet i si hi ha algun gilipollas que vol escoltar-ho, pues... Jo he vingut pel menjar, Li paguem en bocadillos de mortadela, si no, no estaria així. si no mal. La qüestió és amortitzar la nostra tonteria, vamos. Pues sí, algú tan tonto com nosaltres, si ens vol escoltar i veure, pues així estem. Bé, Salva, i avui què anem a jugar? Pues anem a jugar al joc de youtubers. Bien. El Fornite no mos va en l'ordenador, així que hem dit, quin és l'altre joc de youtubers? L'Ultimate Epic Battle Simulator. Això té pinta de ser un trunyot com... Com una catedral, és horrible. I bàsicament no és ni un joc perquè tu no jugues, però bueno, anem a donar-li a Start. Estat. Dani crec que no sap de què va el joc, jo sí que l'he provat No. un poquet i Ivan crec que també. Però bueno, Això que és com un Warcraft o algo així, no? sí, los cojones. Però Warcraft era bo. Tu agarres una unitat i el número d'unitat, o sigui, un soldat o el que vulguis, poses el número que vols, es col·loques en l'escenari, es dones a barallar-se i a veure qui guanya. Vale. Joder, Però podem jugar-se a algo, no? Perquè sigui més interessant. pues sí, que juga. Què t'apetit jugar-te? La vida. Vale. Vale, O sea, juguem la vida de Carquinyol. O sea, qui guanya se la queda. Vale, yo seré el equipo 1, y Dani el roig, ¿no? El 2 Dos. y Iván el blau. Solito. A veure, podem fer algo aleatori, no? O sea, perquè Sí, jo sé... d'acord, em pareix bé. O sea que si... Hasta on he entès jo la idea del joc és bàsicament com els moros i cristians. Tu agarres els bandos Sí, i poses les filaes. vale, a veure, com ho fem per aleatori? Crec que no n'hi ha botó aleatori, no? No crec. Digues tres números... Tres no, digues dos números i entrem i el posem, no? Per exemple. Jo, per exemple, no sé que n'hi ha res. Vale, pues comença Dani. I no ho mire. Va, pues jo començo i poso el 4 i el 2. No vaig a contar-lo. 1, 2, 3, 4. Zombie, runner zombie. Posem 100 per cada un. 250. Sí. Ho aguantarà l'ordenador. Que sí, esto no es A pepino. no ser que estigui molt descompensat. Iván, No mires, digues dos números. 4 ¿y qué? i 7. 1, 2, 3, 4. Joder, 7. O sea, perquè tinc que dir el mateix puto número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zombie normal. Zombie normal, rara. Y yo no sé, pero no vaig a dir el 4. El 6 y el 3. Este no son. Este és el primer. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Fantasy. 1, 2, 3. Ah. Enanos. Perdón, que son zombies de merda. ¡Enanos contra Pero yo- zombies y zombies! I lleva les 250 gallines que has posat ahí. Que pareix que no, però... Bueno, podemos que. Jo les deixaria. Fueron 3. 3 gallinas. Así, el equipo de Dani. Crec, ¿no? O no sé. Zombies Sí. corredores. Espere. És Que increïble. van vestits com jo. Este es el equipo de Iván. Són zombies. Normals. Hostia. Estos van sense camisa. Estos van a pecho pelado de... Pega así, pega así. Y este es el meu equipo. Enanos. Perquè me falten así un parell. Perquè són 250. Bueno. Vale. Pues mola. Van en H's. No Bueno, sé- anem a manotar, No I ara sé, anem a no buscar som les Las gallines. gallines. Que son 3. Que segur que guanyes. Ahí. Ahí! On? Ahí davant. Ahí a la dreta, no? No, ahí davant, no és això. No, no, són Ah, no, pedres. Són pedres. Sí. Vale. Bé, Bueno, ya. no sabem on estan. No sé on estan les gallines. Sí, Però sí, segur que guanyen. El problema és que s'han posat molt separats tots els personatges i no sé com fer per posar la càmera perquè no se veiga, però bueno. Ara sí, anem a donar-li. Press key to start battle. Start. Ha estat. Joder. Això té pinta de ser molt lento. Sobre. Zoom en estos tíos. Estos tíos que son. Fan desbandar general. O sea, no. D'acord, jo creia que això era més frenètic. Es que se un programa muy gilipollas. Ya me con corre. Ta, ta, ta.
Bien. Tan, taran, ta, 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 chan, chan, chan. Mira, se está bueno la cámara. Que chan, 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 chan. Iván, ¿Qué? aliéndose contra los enanos, que después viendo ánimos para una merda. No te pinta. Empiezan las hostilidades. Però on estan els altres? I les gallines, que és el més important. No sé. Ahora, vaig a buscarlos. A ver! Van en fila de un... ¡Enano! Van en 2 H's. Estan molt cabrejats. No me lo van esto. Quan apleguen i baten els tots morts. Ojo, que Dani... Yo pensaba que es de Dani fer una merda, pero están ahí aguantando, Que Dani pegue més ràpid. Suposo No, que... mentira, es d'Ivan. Yo pensaba que es d'Ivan. Esta mañana es d'Ivan. Oh? Sé que sorprèn, perquè ho pensen bé. Tenir temps per pensar-se l'estratègia. Mira, tu quin... Ai, diu, és enanos per darrere en dos blancos. Hòstia, no queden quasi homies i els nanos venen fresquets. Yo estoy esperando la aparición de las gallinas. Cuidado que venen per 2 costats. Bueno, pues Iván, Dani ya... Ya no queda. Si no fue una remontada espectacular, Dani eliminado. Nada, espera. ¡Ah, la cámara! Però no ha existit en ningú moment que estic eliminat. No, bueno, pero yo diría tú y yo. Jo he guanyat. ¡Vamos, enanos! Ah, Però ja no contra va, són zombi. superfresquets. ¡Feu fredar! Podria ser este el nou somni eròtic de Peter Jackson? Podría Molt ser. possiblement. El Hobbit 4, ahora es personal. ¡Y los gallines! Se sobremata ya, ¿no? Els enanos hauran fet... Suposo que haurem d'anar contra- directe per les gallines. Han parat els enanos a almorzar, per això... Bueno, pues o sea, te pinta de que el enano es... ¡Victoria! Y los gallines ni les envi. Vull la revanxa. La revanxita. Merda de nanos. Benvinguts a la segona ronda. Sí. La revanchita. ¿Cómo fue esta volta? Igual, jo vull el 3 i el 5. A veure, 3, 1, 2, 3. El 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Uso. Iván. Jo vull que l'1 i el 7. No. Medieval. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y Heavy Knight. Pues yo entre el 1, el 4, el 6, el 2 y el 3. Giro. 2. No, el 3, di 3. El Iven. Chuck Norris. Això I és el el 2-2. Jo crec que sols tinc 1. Ah, no, perquè en Giro sols serà 1. Clar, suposo. Venga, pues 1, yo a tope. Chan, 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 chan. Hi ha moltes gallines. I hi ha una propaganda de algo. No, eso es el... SPQR. A veure, jo això. És una hermandat universitària d'Estats Units. Vale, soc esta tía que parece que estica malalta de algo. ¿Estos qui són? Que són els meus. Dani. Tenen ametralladores. Els aliados! I... els d'Ivan, que estan de cul. Deus Volt! Que organitzats per ser gallines, no? Cert. Sí. Això és un galliner? I donem en 3, 2, 1... ¡La puta! ¡Socorro! Jo no em manejo del puesto. ¡Qué cabrón de soldado! ¡Que me ataquen las gallinas! Però bueno, perquè els soldats estan matant també gallines vostres. ¡Y el soldado! Els soldats estan molt xetats. Pues mataré a tots sense manejar-me del puesto. La meva arquera està aguantant ahí com una... ¡Ah, que viene! ¡La puta s'envia la merda! Està desfent la teva arquera. Mare, són pinta molt mal. Vale, i a mi ja no me'n queden d'Ivan, quasi. ¡No! L'arquera mort, que venen a per mi. Que vol que són tios en armadura. Els de l'armadura estan anant a pegar-li una palissa a l'antiga usança. Pausant-se. En plan, aneu a enterar-vos millennials de ous? Mare, pues soldats, estos tíos están súper trencats. Llavors són tios en armadura en espada, no tenen armadura. Però bueno, estan caient poquet a poquet. Sí, bueno, pero eso no pinta Ahora. bé. Plano cinemàtic. És impossible que aguanten tant. M'encanta el nivell d'intel·ligència. No, anem a posar-se tots el muntó. A veure si es maten. Joder. ¡Ah! Puta cámara de merda. Ojo, ojo. Ojo, ojo. Estan pegant la remontadita. Ojo, ojo. Estan pegant la remontadita, soldats. No, ja estan caiguts. Me caguen, Déu.
Anem a Barquera. De les grans, ajudeu-me! Però, ojo, però de bon forat, Bueno, pues sí. Guanyador Dani. Han fet bon forat, jo tenia metralladores. On està? No! Fale un nom, almenys. Raquel. S'ha mort en una posa molt poètica. En este plano Molt natural. En este plano desgarrador acabem el vídeo. Fins a la pròxima de Freestyle. Adeu. Au!